Benvinguts al Camp Rock Macedònia 2015! Aquest és el tercer any d'un dels projectes més bonics que acompanyen la vida de Macedònia. Quan fem concerts notem com ens estimen els nens i les nenes. I és evident que sense pujar a l'escenari, Macedònia no existiria. Però és aquí, al Camp Rock, on tot agafa una altra dimensió. Els vostres fills i les vostres filles ens estimen, ens admiren i veuen en nosaltres un referent. I ens ve molt de gust dir-vos que ho sabem, que en som conscients i que fem tot el que està a les nostres mans per no decebre'ls, ni a ells, ni a elles, ni a vosaltres. Mireu, l'equip que fa possible aquestes colònies el formen en total unes 17 persones. Al capdavant hi són en Dani Coma i l'Anna Huguet. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. També tenim l'equip de noies del despatx de Lleure 2000, l'Àngels, la Caral i la Rosa, que estan per aquí, per aplaudiment. L'equip de monitors, en Tito, en Martí, la Marina, el Quique, el Rodete, la Judit, la Nerea, la Maria i el Quique. I nosaltres mateixes, que som la Sara, la Maria, la Carlota, la Paula i jo, la Irene. Gràcies. Volem donar les gràcies a l'Ajuntament d'Artesa de Segre per totes les facilitats que ens han donat avui a l'hora de muntar aquest concert. També en Llorenç i a tot l'equip del pavelló poliesportiu per l'acollida i el servei de bar. Moltes gràcies. En especial també volem donar les gràcies a la gent de Cal Petit. Ens han cuidat, ens han mimat i ens han tractat a nosaltres i a les vostres filles com si fóssim autèntiques princeses. Moltes gràcies. I ara sí, toca gaudir de la feina feta durant aquesta setmana. Però perquè això peti i perquè puguem fer un concert en condicions, ens fa falta una banda. I és per això que us demanem un fort aplaudiment pels músics de Macedònia. En Dani, en Pep, en Masi, en Jaume i en Ferran. Doncs ha arribat el moment, si tots estem a punt, que comenci el concert! El primer grup són el grup de Limones, la Carla Novo, l'Alba Noguer, la Berta Isar, la Meritxell Jordà i la Carlota Cost, que ens cantaran Fa Sol. Un fort aplaudiment! Ja
I a continuació, el Marc Bueso, el Guillem Soldevila, la Caral Casademont, la Bet Romera i la Júlia Li Carreras ens cantaran Baltasar. Un fort aplaudiment per ells!